Nosaltres que tenim un portfoli ja molt ampli de productes que fem amb cervesa, sigui per fer la massa mare o sigui part de la recepta, fem pans de cervesa molt bons que podríem utilitzar la seva cervesa, a més que millor que sigui aquí produïda localment, i a més també amb el bagàs de la cervesa poder fer una línia de pans. També s'han obert altres possibilitats. Nosaltres som experts en la producció de pans d'hamburguesa i ells tenen un projecte de delivery molt interessant en el que ofereixen un pa, diguéssim, una entrepada hamburguesa amb un packaging sostenible 100%, que es manté calent, i hem trobat que hi ha un pa nostre que encaixa perfectament amb aquest producte, no? Aleshores, s'han obert múltiples possibilitats, fins i tot la d'anar al retail amb una cervesa que estigui feta amb el residu del pa i que sigui d'alta qualitat, no? Per tant, és una oportunitat molt bona que ens ha ofert el clúster del food service i estem molt agraïts per això.